La falta d'acord sobre el finançament autonòmic altera cada cop més la política catalana i les relacions amb el govern espanyol. Celestino Corbacho, en la seva doble condició de ministre del govern Zapatero i membre de l'executiva del PSC, ha demanat avui en l'Escola d'Hivern Socialista que es mantingui la confiança i ha descartat que no s'arribi a un acord final. Però la paciència dels socis del tripartit, Esquerra i Iniciativa, comença a donar també símptomes d'esgotament i el cap de l'oposició, Artur Mas, solemnitza avui l'exigència que els socialistes catalans abandonin la disciplina de vot dels socialistes espanyols. Artur Mas ha tornat a insistir que Zapatero ha expirat tots els terminis. Per això ha reclamat un moviment als 25 diputats del PSC a Madrid. No és ja l'hora de que el PSC, d'una vegada per totes, abandoni la disciplina de vot en el PSOE i es posi al costat de la disciplina de vot de Catalunya. No ha arribat ja aquest moment. Quants mesos volen esperar més? Ministre i membre del PSC, Celestino Corbacho s'ha situat en la línia de Zapatero i ha tret importància a les xifres de finançament que el conseller Saura va fer públiques. La declaració que va fer el senyor Joan Saura tindrà les raons i els motius que consideri per a fer-la, però les persones que estan més autoritzades per donar xifres, que és el vicepresident econòmic del govern, no l'ha donat. Des d'Iniciativa, Herrera ha recordat que Saura va donar les xifres en nom del govern català i ha demanat a Zapatero que reconegui que no són cap filtració. Ell sap perfectament que aquesta és la xifra que ha posat damunt de la taula. La xifra que va posar abans de les basques perquè potser pensava que tenia altres suports. Davant de si les xifres són certes o filtracions, la presidenta del PP català ha comparat l'actual govern amb el primer tripartit arran de les paraules de Zapatero. Li està dient al govern tripartit que és un govern que filtra. Bueno, això és el despropòsit dels despropòsits. És l'exemple més evident que us deia dels governs del Dragon Khan. Jordi Ausàs, conseller del govern català, ha posat una data. Amb el termini de 15 dies hauria d'haver uns moviments per part de l'Estat per capgirar aquesta proposta i aquesta situació. El també republicà Joan Ridao ha confirmat que ha mantingut converses amb el govern de Zapatero, on va deixar clar, diu, que sense finançament no tindrà el suport d'Esquerra.